final vam dir, bueno, recopilem-lo en forma de llibre. És la cuina un laboratori químic? Doncs més del que ens podria semblar. Podríem comparar fer una recepta amb fer un experiment químic, així com el cuiner i el científic. I és que entre els fogons es duen a terme molts processos químics que la majoria desconeixem. Justament aquests processos fan que la nostra cuina prengui de la mateixa base química que la cuina de Ferran Adrià. Aspectes científics que comparen la cuina rara dels xefs aquests raros amb la cuina habitual nostra. I fer veure que la ciència que hi ha sota és exactament la mateixa. La ciència és única. Llavors, el que sap la ciència explica el que són les esferificacions i explica el que són els macarrons. Per exemple, podem parlar d'una clàssica i típica truita de patates o bé de la seva deconstrucció. I consisteix en agafar els mateixos ingredients que un plat i treballar-los d'una manera diferent. De manera que acabi sent una cosa que no s'assembla de res al plat original, però que el gust sí que el record. A la xerrada es va parlar d'emulsions, d'escumes, de gelatines, de proteïnes, de reaccions de Maillard i altres reaccions químiques que es poden donar a les nostres cuines. Claudi Mans, catedràtic emèrit d'Enginyeria Química, va ser l'encarregat d'acostar-nos totes aquestes curiositats, així com també de donar un grapat de consells per fer dels plats típics unes propostes modernes que sorprenguin a convidats. Construint els objectes. A vegades no, de vegades.